llevo amb tu. Doncs després de la cançó Jennifer, que els va situar entre els grups de més èxit de l'escena catalana, els Catarres ja han tret el seu nou disc, que es pot descarregar gratuïtament a internet. L'eufòria ens aixeca per sobre la gent. Eufòria i un nou disc. Els Catarres de mals temps amb un segon àlbum mediterrani, lluminós, estiuenc. Que volen fer arribar al públic com postals, i així l'han titulat perquè reclamen el dret d'enviar energia positiva a través de la música. Potser molta gent creu que és una lluita dolça o suau, però jo crec que és la fonamental perquè no acabem matant-nos tot. I els somnis valents. No tot és ideal, però el fet de que no ho sigui no ha de frenar, de ser feliç i d'intentar ser-ho, no? Amb els mitjans que tinguis i com puguis. Nosaltres ho fem cantant. I canten per tothom que ho vulgui, perquè com el primer disc el deixen descarregar de franc a la seva web. Una cosa que no es pot piratejar, per exemple, són els directes, no? Llavors el que intentem viure nosaltres és a partir dels directes i la música, si no la pengem nosaltres a internet, la penjarà algú altre. En aquest Postals, els Catarres canten a l'amor, al rock en nom propi, a cap altra Jennifer, la cançó fenomen que els va catapultar. Una Jennifer no la tornem a fer més, però tot i que li devem tot a la Jennifer i als concerts estarà allà donant-ho tot també la Jennifer. Aquí els companys de viatge són Tomeu Penya i Núria Feliu. Els han convidat a cantar en 2 temes i a contribuir a portar aquest bany d'optimisme ben lluny. Somriure més bonic aquesta nit. Que ets tan salvatge i tan catarra com jo. I abans de marxar, una proposta londinenca.